Us heu fixat que l'ambient ja ha canviat totalment? La primavera és fantàstica, perquè sents eh, quan talla la herba de la gespa, quan eh, el roser està florit, eh, quan les botleies estan en plena floració, les gardènies, que ara mateix estan exuberant, estan plenes, plenes de flor, i les aromàtiques, el romaní, la farigola, eh, quan passes al costat, la primavera és fantàstica. Doncs tot això us ho expliquem aquí, en viu i en directe, des del jardí de Carles Herrera. Eh, estem aquí preparant programa a programa i pensant el que més us pot interessar. I d'entrada, doncs, fem aquests programes a diari. Ja sabeu, si voleu aprendre sobre plantes, flors, arbres, boscos, animals de companyia, teniu una cita ineludible, al jardí de Carles Herrera. Endavant, no hi marxeu, tenim mitja hora per endavant. Ja sabeu, cada dijous el dediquem a parlar de jardineria. Avui el farem, el farem eh, d'una forma diferent. Eh, tindrem les mateixes seccions, però ens acompanyen dos convidats eh, molt importants a l'hora de... Bueno, vosaltres eh, teniu aquest dilema moltes vegades, sobretot els que teniu jardí, també els que teniu terrassa, que és gespa artificial o natural. Doncs, eh, per això ens acompanyen, per explicar-nos les virtuts, suposo que el contrari explicarà doncs, lo que no té de virtut a l'altre. Esperem-ho, aviam, si d'una vegada doncs, tenim clar si hem de posar gest artificial o natural. Ens acompanya per això doncs, l'Eduard eh, Rovira, eh, que és de Roy Albert, eh, i eh, l'Anna Martí, que representa Veritàlia, uh -huh. que és l'empresa que ens ha facilitat doncs, aquesta gespa que podem gaudir d'ella aquí en, en aquests moments. Moltes gràcies per doncs, acceptar aquesta Perfecte. invitació. I ara en parlarem, començarem parlant. Anna, què ens pots explicar de la gespa artificial? Bé, bueno, principalment les avantatges que tenim respecte a la gespa natural. Uh -huh. uh, parlarem que no necessitem cap tipus de manteniment. Uh, tenim un estalvi important de l'aigua. Estem parlant d'entre un 95 i un 98% d'estalvi. Després no necessitem eh, fer instal·lació de, de rec, no necessitem abonaments, no necessitem el tema de fungicides. Eh, què més? Eh, direm que és un tipus de gespa que no es produeix, uh -huh. eh, no, no es gela eh, a l'hivern uh -huh. i, bueno, com podeu veure, té molta suavitat. Molt vale. bé. Aviam, Eduard, ara tu, ja, digues marxar. quines són les virtuts de la gespa, que molts de vosaltres, molts de nosaltres ja la coneixem, perquè fa molts anys que ens acompanya, en canvi, doncs, l'artificial realment fa poc, i encara hi ha moltes persones que no estan decidides a col·locar una a l'altra, que moltes vegades, depenent del lloc, va bé una Correcte. i va bé l'altra. Però què explicaries tu, quines virtuts explicaries de la gespa natural? La gespa natural tota la vida s'ha posat, no. les espècies de gespa estan adaptades, també les espècies de gespa natural tenen un consum eh, hídric molt, molt baix o, o molt reduït. Eh, es poden atar a tot tipus de terreny, eh, són naturals, ens eviten l'erosió de, del terreny que tenim. Fan de filtre, filtren les partícules que poden haver a l'aire i refresquen. És el nostre aire condicionat que tenim al nostre jardí, la nostra receta a l'estiu. I per últimes, sensacions. Caminar per sobre la gespa a l'estiu descalça, amb la frescura que, que dona, que és, una, és indescriptible. Sí, perquè realment la gespa natural, si té algun problema, és que el manteniment a vegades és dur, depenent on, on ho posis, i si t'equivoques d'espècie, de varietat, de llavors, perquè depenent del tipus de, de varietat, té més o menys, eh, diguéssim, manteniment, no? Eh, I depèn de la zona, lògicament càlida, està vist i està clar de que una gespa al litoral eh, mediterrani i el manteniment és molt més car perquè l'insolació és molt més forta, la temperatura és molt més elevada, els dies de sol, els dies de llum són més importants. En canvi, doncs, a Berga, a Puigcerdà, la gespa creix habitualment. Correcte. En canvi, l'artificial la, doncs, no té aquests problemes, però sí que té problemes també, perquè el tacte no és el mateix. Bé, bueno, actualment la fibra que portem té molta suavitat combinada amb la resistència. És a dir, si tu passes la mà per sobre té moltíssima suavitat i pots trepitjar-la tranquil·lament a l'estiu i uh -huh. no tindràs cap problema. No escalfa a l'estiu? Bueno, s'escalfa com qualsevol tipus de paviment que tinguis a l'exterior. Uh -huh. L'únic que pots fer és bueno, fer-li un rojat, un mangarasso i, i ja ho tindràs. Eh, hi ha possibilitats de que es facin fongs? No, en teoria no, no uh -huh. s'han de fer fongs, però sí que Perquè... és recomanable de tant en tant doncs fer-li algun fungicida. Així s'ha però... de fer algun tipus de tractament. Però és mínim, uh -huh. és mínim. La gespa natural ja ho hem dit, és una gossada, no?, estirar-te sí, ja, allà a ja sobre i, i gaudir-ne d'ella. Eh, els problemes es poden minimitzar, no? Sí. No, no, no és tant com es diu que una gespa natural doncs, necessites molta atenció, eh, depenent de l'espècie o la varietat, pot ser més o menys. Com és com tenen. tot. Jo aquí voldria deixar molt clar mm -hmm. que és important l'elecció. Un bon, una bona elecció de, de llavor o de, o de tepes, en cas que podem posar els, els tepes, una bona elecció d'un sistema de rec, per tant és important que les persones que estiguin interessades en col·locar gespa natural a la casa seu s'assorin molt bé. Hi molts bons gardens, tenim molt bons jardiners, tenim molts bons col·locadors. Uh -huh. És important per no tenir futurs problemes eh, després. Una bona preparació del terreny, eh, etcètera, ens hi ha futurs problemes. Que té molt de manteniment, estem d'acord, però també es poden minimitzar amb un, amb un bon ús i un bon professional. Uh -huh. eh, Cada un té les característiques especials i jo crec que, com ho he dit al principi, doncs moltes vegades la gespa artificial pot anar bé per segons quins llocs i la gespa natural per segons quins altres tu parlaves de l'estalviament eh, d'energia, de, bueno, uh -huh. estalviament de manteniment, etcètera, etcètera. Estic d'acord amb tu que, per exemple, a l'obra pública, i en el, a les rotondes, que no s'accedeixen les persones, a les zones eh, separacions de separacions de vials de cotxes, uh -huh. està molt bé la la gespa artificial, però en canvi en els parcs públics jo crec que és més adient la, la gespa natural. No? no sé què en penseu. Però per quin motiu la pots fer servir igual? De fet, nosaltres hem fet instal·lacions també d'aquest tipus i en realitat és que t'estalvies, tornem-hi al, al tema del consum de l'aigua, de, de fer tot el tema del manteniment i pots gaudir igualment d'aquesta llespa. Però és... no és sàspera? No és, no no, és, és suau És suau que, com, és com que té molta natura. suavitat. Actualment la fibra que tenim... Sí, això és veritat, ha canviat molt. Té molta ser? suavitat, mm. en comparació sí, amb la que cert, teníem eh? a l'inici. Mm -hmm. O sigui que, de Però fet... no es pot aixecar, per exemple, doncs, si tu poses eh, la gespa natural, està arrelada al terra. És difícil que s'aixequi, que es fan clapes. Bueno, has de Però... tenir una bona instal·lació. Mm. Si està ben instal·lada no l'hauries no de poder treure ni aixecar. Mm -hmm. Molt bé. Què en penses tu? Que entenc que no tinc manteniment, també, cada certs anys s'ha de canviar. No? Una gespa natural, amb un bon manteniment, pot durar els anys que que faci falta, i les sensacions, això insistiré en el tema de les sensacions, eh? jo no les canviaria per una per un artificial, ara que hi ha gent i usos que estic d'acord que poden eh, treballar les dues i fins i tot eh, conjuntament eh, en, sí, sí. en molts llocs. D'entrada, eh, aviam, eh, que no sembli que jo estic atacant a la gespa artificial perquè jo, eh, a mi m'agrada i, i hi ha zones que sí que, que aposto per elles i no hi ha cap mena de problema, però hi ha altres zones que crec que val la pena posar gespa natural. A més a més, els dos heu de viure, vull dir que... Sí, <laughs> està, clar, està, clar. està clar, està clar. Vull dir que és així, però al marge de tot això és això. Però d'entrada, si parlem eh, seriosament i parlem amb la mà al cor, doncs eh, la gespa natural és molt beneficiosa per al medi ambient. En canvi, l'artificial bueno, no ho és tant. Es pot reciclar, la gespa sí, actualment es pot reciclar. Però mentre està instal·lada no és el mateix que l'altra. Bueno, no? però té, bueno, però té els seus beneficis, sí, també. Sí. Eh, jo crec que sí, que és eh, molt beneficiós, però s'hauria d'acompanyar de plantes naturals. No sé si això... Sí, i tant, sí, Clar, i nosaltres apostem per això, també. Ah, això sí, sí. és molt important. És una alternativa, i repeteixo, és una alternativa molt vàlida. Per exemple, una situació, una terrassa. Clar, terrasses, amb bàtics, amb mm. un balcó, amb patis interiors. Tot i que la gespa natural també es pot col·locar en una terrassa, no? Vull dir sí. que no hi ha problema, perquè què necessitaríem perquè creixi una gespa artificial en una terrassa? Mínim un substracte de 15 centímetres per poder les gràfiques es desenvolupin correctament, si el mínim que la terrassa hauria de poder sí, sí. tenir, no? Exacte, que és un pes eh, suportable per qualsevol vivenda d'avui en dia, que és, es triplica el pes que pot arribar a suportar. Sí. I es podria mantenir bé en una terrassa, la gespa? Sí, sí, no hi hauria cap tipus de, de problema. De fet, n'hi ha, eh? Jo he vist moltes. Que... Eh... Ben escollit amb un sistema de drenatge, un sistema de rec i un manteniment. Però l'important seria escollir, sobretot, jo faig fort amb això perquè crec que és important escollir la veritat que és es correcte. va a sembrar en el lloc, o la veritat que es va a sembrar, o en el cas del TP també, la mescla que hi ha eh, per aquella zona, perquè eh, si agafeu la que més us agrada de color, en el cas natural, us equivoqueu, perquè moltes vegades, depenent on estem, aquella gespa Clar, té quatre dies. Que, per exemple, a les residències uh -huh. hi ha clients que diuen no només vull verd eh, els tres mesos d'estiu, sí, Es van una espècie de consum hídric molt baix, l'hivernes, el pàlum, o eh, qualsevol tipus de final d'actilón, qualsevol varietat de gram, que és una bona alternativa, és una varietat de gram que eh, duren 3-4 mesos en plena exuberància, Correcte. totalment verd, la resta de l'any està de color marrón, però els arbres també, cauen les fulles, i eh, estalviem talls, que això és molt important. Manteniment, nul manteniment. El manteniment és baix i després, doncs, això. En sí. canvi, eh, si plantem, si no plantem... Si <laughs> instal·lem, instal·lem la artificial, <laughs> la tindrem sempre. La artificial amb una terrassa és molt vàlida mm -hmm. perquè no agafa gruix, no necessita Correcte. gruix. Correcte. Eh, pot anar directament al pediment. Directament, paviment, la pots instal·lar directament. Mm -hmm. Com s'instal·la? La pot instal·lar un mateix a casa seva? Si és una zona que és petita i reduïda, sí. Uh -huh. I tens la base ben nivelada i compactada, la pots instal·lar directament. Perquè per una terrassa està clar, la podem fer igual que aquí al plató, Correcte. que és estendre-la, sí. eh, posar una cinta adhesiva, suposo, una cinta per, adhesiva, adhesiva, adhesiva per les juntes, les juntes i, no tens... i, i, res sí. més. Vull I, res dir, més. I pots, no hi rellisca ni res. No, a, no, no, A la terrassa, no, no, és no res. és plàstic. Eh, a més, com, sí. com és drenant, no tindràs mm. problemes tampoc de l'aigua. Sempre que tinguis la sortida ben feta de la terrassa, Tampoc hi ha, hi problemes. Que problema. I com, com la netegem? Amb un ruixat d'aigua. Mm -hmm. Amb una mangarassa. Una, una ja, ja la podem netejar sense cap mena de problema. Sí. I no passa humitat, vull dir, això ja és No, és drenant, eh? Mm -hmm. Vull dir, té... Darrere tens foradets, sí. que són els punts de, dren de drenació. Sí, sí, sí. Això drena 60 litres al minut ah sí, d'aigua. Per pantalla, vull dir, el mm -hmm. pas a pas de com instal·lar la gespa artificial. I si fos al jardí, què hem de fer? Bé, bueno, principalment li has de posar una malla antihierbes. Mm -hmm. Això és molt important, perquè bueno, les males herbes ja sabràs, sí, que sí, la sí, hierba sí, nunca no muere. <laughs> <laughs> Llavors, això és el principal, i que estigui ben nivellat i compactat, mm -hmm. perquè si no sí que t'agafa la malformació que tu tinguis al terra. Amb un, uh, algun substrat especial? I posar o sorra de sílice a sobre, uh -huh. sí, Seria l'ideal? L'ideal, sí. Una específica que és, rod... bueno, és rodona, sí, és rentada sí, sí. i té una granul... granulometria específica. Això es comercialitza, es troba a la Sí, no sí, sí, tranquil·lament. D'acord, vale, sí. has de nivellar-ho bé, posar aquesta capa mm -hmm. eh, de grava, entre cometes, i després ja pots estendre la, la gespa. La jespa. Eh, suposo que els costats eh, l'has de subjectar amb alguna perquè pues no fer algun punt de, de fixació, mm -hmm. sí. Alguna piqueta, mm -hmm. ho pots fer. Però queda seguretat, no s'aixeca ni, ni No s'aixeca ni res. res. Perfecte. Doncs, eh, què hem de fer amb la gespa natural? Per mantenir-la en perfectes condicions, eh, jo rebo moltes trucades, sí. eh, ho hem anat comentant eh, com, que s'havia de fer, però repetim-lo, perquè rebo moltes trucades que si hi clapes, que si hi ha un entollament d'aigua i es podreix, eh, no, no tira. Eh, bé, com poden solucionar... Eh, jo diria des del principi, perquè moltes vegades és a l'inici, no? quan tu plantes una gespa, eh, si no ho fas bé, després pagues les conseqüències. Per tant, s'ha de molt clar que si es vol una gespa, la gespa natural suposa un manteniment. Si es vol fer un mateix, ha de tenir el temps i les màquines necessàries per poder fer aquest manteniment. En cas que no ho vulgui fer ell mateix, doncs jo aconseguiria que que, que escollís un bon professional. Escollir el, el terreny, tenir un bon terreny, el terreny el que filtri, que sigui permeable, importantíssim, perquè si no es fan els tolls, saps que els tolls fan, són de de la planta i és un peix que es mossega la cua contínuament. Un cop tinguem el terreny eh, ben airejat, si falta fer alguna aportació, algun tipus de, de, de ventill o de material vegetal mm. per donar més textura perfecta, el nivellem, després ve la decisió. Sembrem o, o, o té pes, uns tenen uns avantatges, altres, altres avantatges, com, com és lògic, i a partir d'aquí hi ha un manteniment. Important, segar-lo, mai segar-lo de cop, si el tenim un pam, mai tallar més d'un terç de la planta eh, de cop, i, i l'aigua, abans es morirà una, una gespa... És molt necessari el rec automàtic. Jo crec que és, és el més important de la instal·lació, no? Estàs d'acord? Estic totalment d'acord, perquè amb un rec manual mai sabràs l'aigua tires a, a cada lloc, i el rec automàtic s'ha de tenir molt en compte que es morirà abans una planta, una gespa, per excés d'aigua que per falta. I això és una cosa que vull deixar molt clara, mm -hmm. que és que no reguem, reguem, però s'ha de, de saber regar molt bé. Mm -hmm. És important. L'enemic eh, número 1 de la, de, de, de la gespa és l'entoïament d'aigua. Si tu trobes un terreny molt argilos la gespa poca vida tindrà. Correcte. Això està així. Quin manteniment necessari eh, tindríem al, al, al llarg de l'any? Amb El manteniment mínim són les, les cegues eh, habituals, sí. eh, més a primavera i més a tardor, per anar un escarificat, uh -huh. per tot el material que s'ha acumulat eh, durant l'hivern i després de, de l'estiu, sembrar, sembrar amb una veritat que sigui ràpid, ràpid de germinar, com pot ser un, un rai gras, uh -huh. i l'abonat, un abonat eh, equilibrat. I un ensevellat. Eh, sí, es dir, per, per trobar la, la part superficial de materiales que una solució amb descomposició seria molt important, també, sí. I amb això tindríem, podríem gaudir d'una gespa important. Fixeu-s'hi que ella ha comentat això. El rec i la varietat és molt important en el moment de voler gaudir d'aquesta doncs, eh, gespa en condicions, sobretot la veritat, perquè depenent del lloc, una veritat funciona molt bé i d'altra et pot donar uns problemes tremendos, que és el que es troba molta gent entre l'artificial i el natural, que dius, bueno, vols ser un esclau de la gespa o vols disfrutar d'ella? Clar, es pot disfrutar de la gespa artificial, jo crec que la gespa natural és més atractiva, però té els seus inconvenients, que són aquests, que has d'estar-hi una miqueta a sobre, Perfecte. però sobretot és molt important, doncs, eh, sembrar la veritat adequada, comptar amb un bon drenatge i un bon rec automàtic, això és superimportant. L'Eduard eh, pertany a Royal Albert, que és una empresa catalana que fa molts anys, hi ha, hi ha diverses generacions sí. no? eh, que estan en funcionament, però té un caire molt particular, que és que eh, ells cuiden una sèrie de gespes, fan el manteniment, fan fer la plantació, que segurament que tots vosaltres ho heu vist en un moment o altre, molt més que el nostre programa, desgraciadament per nosaltres, que és el camp de futbol del Barça de l'Espanyol sí. i, i molts més. I eh? alguns altres de primera divisió, com poden ser l'Almeria, uh -huh. el Còrdoba, i de segona divisió, tercera, i fins i tot hauries regionals. Llavors, intentem, intentem ser-hi, sí. I no hi ha rivalitat entre l'Espanyol i el Barça? No, perquè tothom, tots els clubs volen la millor qualitat per la gespa. Uh -huh. No hi ha cap jugador que digui avui que, vulgui una mala gespa, no? Uh -huh. Per tant, la gespa és un, és un factor La igual. gespa que planteu als camps és la mateixa que podeu plantar en un jardí? Totalment d'acord. La mateixa. Són, sí. són llavors eh, igual, no són llavors especials, específiques per camps de futbol. És la mateixa varietat, perquè són gespes d'un alt manteniment. Qui vulgui tenir aquest tipus de gespa de camps esportius ha de ser conscient que és una gespa que necessita un altre adobat amb nitrogen, uh -huh. un altre una aula a freqüència de tall, però sí, sí, es pot tenir perfectament, no el problema. I per finalitzar, vosaltres també eh, feu camps de futbol, perquè n'hi ha alguns camps de futbol, eh, no sé si de primera n'hi ha alguns, però de segona moltíssim, Enginyals, que estan sí, utilitzant eh, gespa artificial. Gespa artificial, no? sí, pertany al gremi, i sí que mm. s'han fet aquest tipus d'instal·lacions, de, de camp de futbol. I funciona bé? Funcionen no no s'hi dona cap mena de problema? No, no, és una potser. fibra que és molt resistent, vull dir, mm. i al jugador ja, ja li va bé aquest tipus de, de mm. paviment. Però eh, en allà sí que es rega, no? Perquè jo he vist camps de futbol que just abans de jugar... Doncs sí, sí, reguen, van a a tota... sí, sí, es rega, es rega, sí, sí, per sí. aconseguir la temperatura adequada i mm. que el bot de la pilota hi vagi bé. Val, però no és per necessitat de la gespa, sinó per necessitat del futbolista. Per necessitat del, futbol. sí, del futbolista, sí. <laughs> doncs moltes gràcies per assistir al oh, programa. Us. Ha sigut un plaer eh? tenir-vos els dos. Jo. Eh, volia una pica baralla, però no ha sigut possible. Ha bé. Que... Sí, sí en el moment sí. El que està clar és que és molt important que si decidiu portar gespa a casa vostra l'estudieu amb tranquil·litat i teniu aquestes dues alternatives. Gespa artificial o gespa natural, però la gespa natural sempre pensant una mica més. Instal·lació i manteniment, que és molt important. Repeteixo, moltes gràcies per estar aquí amb nosaltres. A vosaltres. I ja sabeu, a vosaltres. Si teniu que explicar alguna cosa especial, doncs aquí teniu el vostre programa, el Jardí de Carles Herrera. Molt okay. bé, gràcies. I nosaltres ara doncs, anem a... Hi ha secció que fem cada setmana, que és la de maquinària. Avui en parlem de talla gespa. Eh, parlem de secadores de gespa, que també són importants en un jardí. Com us ofereix aquesta secció? Esta es la cuarta semana que hablamos de la máquina reina de nuestro jardín, el corto césped. Y supongo, Juan Manuel, canta la piedra, que hoy nos hablarás de una excepcional, una excepcional y una perfecta máquina. ...como es esta? Muy bien. Es ideal para un aficionado que busca prestaciones adicionales en un tipo de máquina como esta. Pues cuéntanos algo más. Bueno, básicamente vas a tener el motor, un motor reconocido por Honda, fiable, potente. Uh -huh. Eh, con el starter automático y que nos va a permitir trabajar en extensiones de entre 1.000-2.000 metros cuadrados. ¿Qué destacaremos de estas características especiales? Bueno, la carcasa esta, como ves, es un material que se llama poliestron. Uh -huh. Esto es un material más ligero que el acero y que el aluminio y mucho más resistente que las carcasas estándares de polipropileno. Uh -huh. La ventaja también del poliestron es que es muy dúctil a la hora de trabajarlo y nos va a permitir hacer carcasas de líneas más suaves, donde es muy importante que no haya restos para que nuestro césped, el aire que vamos a generar dentro, no se nos quede ese césped adherido. Muy interesante todo lo que has explicado, pero ahora vamos por el corte, que es lo más importante. ¿Qué sistema utiliza? Bueno, esta máquina utiliza. ¿Le damos la vuelta. Espera, espera. Hay un detalle técnico que Ajá. permíteme que le sí, dé la sí, vuelta. Sí, por favor. Es que está aquí la parte del aceite de la gasolina. Ajá. Y para que no vuelque. Para que no se vuelque. Exacto. Es decir, que se, siempre en depósito arriba. Exacto. Digamos. Ah, muy bien, perfecto. ¿Eh? Es un detalle que no va mal. A tener en cuenta. Exacto. Bueno, como ves... estamos ante una cuchilla de doble, doble cuchilla. Uh -huh. ¿Por qué? Porque esta máquina nos va a permitir, a elección del usuario, trabajar el sistema de corte tradicional o el de mulching. Y lo novedoso y único y exclusivo de esta máquina es que nos lo va a permitir hacer. Sin ningún tipo de eh, añadido, simplemente con un clip director, uh -huh. el usuario va a poder seleccionar si quiere recoger o depositarlo en el suelo. Un corte normal Ajá. o un corte mulching. Has hablado, has comentado sobre la recogida o el mulching. Eh, ¿Cómo se realiza? Bueno, el sistema lo vas a ver ahora. Uh -huh. Vuelvo a ponerla de pie. Muy bien. Es muy, muy simple. Te decía que no necesitas nada añadido porque Ajá. es una simple palanca. Tenemos cinco posiciones, en la cual, dependiendo del grado que la pongamos, por ejemplo, en esta que te lo he puesto, sería mitad, y mitad. recogida, mitad mm. mulching. Más mulching, mulching total. No claro. habría recogida. Máxima recogida en nuestro cesto. Es, es decir, ya... según la época del año, aquí dejaríamos todo el césped Exacto. cortado en el suelo y según en qué época lo recogeríamos Exacto. todo. Y en intermedio, mitad y mitad. Exacto. Perfecto, perfecto. Pero además supongo que tiene, digamos, eh, algunos elementos de seguridad importantes. Sí, la verdad es que sí. Mira, el primero... Importantísimo, el sistema rotostop, uh -huh. este el botón lo que nos va a permitir es que nuestra cuchilla en caso de algún golpeo o algo o alguna manipulación indebida eh, se pueda detener, ¿no? se suelta Ajá. y se va a detener este botón. Otra ventaja importante de la máquina, el, el avance hidrostático, esto qué quiere decir, que vamos a poder seleccionar por una simple palanca, adecuarnos a nuestro trabajo o la orografía de nuestro terreno, sin movimientos bruscos, ni palancas aquellas de cambios de marcha ni nada. Simplemente accionando esta palanca, nuestra máquina se adecuará a nuestro paso y a nuestro trabajo. Perfecto. Sí. Bien, como habéis podido comprobar, estamos delante de una máquina de última generación, una máquina que nos regula el muching, el que podemos dejar en el suelo o el que podemos recoger sin ningún tipo de accesorio, y eso es, es fantástico. Es una máquina ideal para aquellas personas que quieren disfrutar realmente cortando el césped y además. Eh, es de una marca súper, súper reconocida la onda uh -huh. además te has dejado una cosa porque sí. lo que has dicho ni yo lo hubiera dicho también <laughs> es una hrx y que hrx real... hrx no me y... salía bueno a mí sí <laughs> y que realmente es la máquina para ese usuario exigente ya lo sabéis para un usuario exigente aquí tenéis vuestra máquina gracias ha sido un placer como Igualmente. siempre nos vemos la semana que viene está, para hablar Bruno. de más maquinaria ahí estamos Compo us ha ofert aquesta secció. I avui era un tema superinteressant i és per això que ens hem allargat una mica i hem una mica al consultori. Contestarem una consulta, anirem superràpid perquè, a més a més, la resposta està molt clara. El, el Toni Gerdt, ens envia una imatge d'un llimoner que diu que té les fulles grogues. És molt important adobar les plantes. En aquest cas, el que té és una carència d'alimentació. És molt important que alimenteu les vostres plantes perquè d'això dependerà doncs, la seva vivència, la seva exuberància, la seva reproducció de fruit. Aquest color groc, eh, moltes vegades pensem que pot ser un excés d'humitat, que pot ser una manca de ferro, però no, no és una manca d'alimentació, per la qual cosa alimenta'l amb un adob especial per cítrics. Ja veuràs com et canviarà el color de les fulles ràpidament. I ara anem per les consultes, en aquest cas la Maria Jesús Campo, que ens envia una imatge preciosa d'una orquídia que no és habitual, una miltònia. És una orquídia que s'omple de flors, com podeu veure en pantalla. Semblen pensaments, però en realitat són orquídies. Eh... I ara anem per la segona d'aquestes consultes. Es tracta de l'Andrés Corretxer i ens comenta doncs, sobre... No, perdó, ens ensenya una planta magnífica que està ara mateix en plena floració, que és la forcítia. És una planta que només floreix en aquesta època de l'any abans de treure la fulla. fixeu hi que només hi ha flors i fulles n'hi ha ben poques. Doncs, eh, ja veieu, és una planta magnífica. Ja sabeu, si voleu contactar amb nosaltres, teniu el correu electrònic al vostre abast, al jardí, arroba al jardí de carlaserrera.com les nostres bueno, xarxes socials, Instagram, Facebook, eh, la pàgina web també la tenim eh, preparada i el Twitter no podia faltar. Us esperem, volem contactar amb vosaltres. Doncs bé, fins aquí el que ha donat de si sí el programa d'avui. Espero que hagi sigut interessant per vosaltres. I ara estem en Pasques, ja ho sabeu, la majoria de vosaltres Podeu estar de vacances. Si esteu de vacances és important que cuideu de les vostres plantes o que visiteu, si esteu, si no esteu, de, dir, si esteu de vacances i esteu a casa. Si sortiu de viatge, m'he fet un embolic, si sortiu de viatge, doncs visiteu un jardí que segurament que en trobareu el vostre abast. N'hi ha jardins preciosos i amb unes plantes magnífiques. I ara us he de despedir fins dimarts, perquè ni demà ni dilluns tenim programa. És Pasqua i tenim el dilluns de Pasqua, el dia de la mona, que en gaudiu d'aquesta aquest, diada important i us esperem. Són tres dies de festa, quatre dies, doncs no ens oblideu. Estarem aquí el dimarts al mateix lloc i a la mateixa hora. Com sempre, que sigueu molt feliços i que flors i plantes us acompanyin.